Gràcies per assistir a aquesta roda de premsa que, com dic, és per presentar el balanç de legislatura d'una de les iniciatives més importants d'aquest equip de govern, que era l'oficina antidesnonaments, que ja, ara que ja s'apropa al final, crec que és moment de, de posar damunt la taula la feina que ha fet aquesta oficina. Que el primer que vull fer és agrair la tasca dels treballadors públics, dels funcionaris, que formen part d'aquesta oficina i que en la seva feina és en la que hem pogut ajudar a milers de persones a la ciutat. Han estat ells els protagonistes, i que cada dia tenen aquestes persones moltes vegades en una situació de nervis i de, de crispació i que tenen la capacitat d'aconseguir dels bancs i d'altres persones doncs, un, un acord que ja sabem lo difícil que és treure moltes vegades un, un acord amb un banc i ells ho han aconseguit no en una o dues ocasions sinó en centenars d'ocasions. Per tant, un agraïment enorme als treballadors i funcionaris de l'oficina antidesnonaments. Ve dir que l'oficina, com sabeu, se va constituir l'any dos mesos d'estar governant, el mes de juliol de 2015. Era un dels nostres compromisos de govern. Si us recordeu, l'anterior legislatura ens deien que era impossible aturar els desnonaments. Nosaltres pensàvem que l'Ajuntament podia estar al costat de les persones eh, que menys tenen i que no tenen la capacitat de negociar amb un banc i van posar sense incrementar el personal, amb el mateix personal que ja teníem, aquesta eina a l'abast d'aquestes persones i crec que s'ha demostrat efectiva. Per tant, jo crec que tenien raó en que l'Ajuntament podia mediar i ajudar a les persones a negociar una sortida al desnonament i evitar-ho si era possible. Crec que en aquest temps el que podem dir és que hem ajudat a gairebé 1.500 famílies que no siguin desnonades. No? Jo crec que si multiplicant famílies per persones estem xerrant de milers de persones a Palma que han trobat a l'oficina una solució i això per mi crec que justifica tota la feina. Com sabeu, no és l'única política que hem posat en marxa en temes d'habitatge. Podem recordar la línia de subvencions per a lloguer jove, que ara sortiran en una segona edició també ampliant-se a les persones majors hem cedit solars a hi ja vuit, amb els tres de la setmana passada perquè construeixi habitatge públic a, públic a la ciutat. També van posar en marxa les ajudes a rehabilitació d'edificis d'habitatge als barris vulnerables, la regulació dels usos turístics perquè es primi l'accés a l'habitatge del resident front al turista, totes aquestes eines són part de la política d'habitatge i no han d'aturar sinó que han de continuar la següent legislatura perquè igual que hi ha una, una política pública de salut, de sanitat i una d'educació té que haver en el temps mantinguda una política pública d'habitatge que faci que l'Ajuntament la, i les administracions puguin incidir en un mercat tan gran com és el del mobiliari i on l'Ajuntament, el govern i el govern d'Espanya han d'estar al costat de les persones que volen tenir un habitatge, que és un dret constitucional, i no tenen aquest dret garantit. Bé, com sabeu, l'oficina fa una feina de mediació, és la competència que tenim, no podem obligar a ningú, no tenim aquesta competència legal, perquè accepti cap de les propostes que fa l'Ajuntament, sinó que fem una feina de mediació. Mediem quan hi ha un llançament programat, que és quan més difícil ho tenim perquè arribem al final del procés, però sobretot són molt efectius quan encara no s'ha posat data al desnonament i estem al principi o a mitjans d'aquest tràmit i ja eh, demanen ajuda a aquestes persones a l'oficina i l'oficina se posa a fer feines. En aquest cas és molt més fàcil arribar a un acord, a una solució. Les eines que tenim són... Eh, la col·laboració amb les entitats bancàries, ja sigui mitjançant el Codi de Bones Pràctiques o d'altres, com la mediació directa, directament amb el director d'oficina o el director territorial, la condonació del deute o la petició d'un lloguer social, que això també s'ha aconseguit moltes vegades, i vull agrair en aquest cas sí que les entitats bancàries han estat sensibles en aquesta problemàtica en la majoria d'ocasions i la majoria d'entitats, sobretot les que tenen seu aquí a Balears, han estat sensibles i s'han pogut solucionar molt d'aquest de arribant a un acord. Des que es va inaugurar l'oficina, ha tramitat 2.728 expedients i, a més, han informat a 1.804 usuaris. Els expedients els teniu aquí desglossats. Des 2.728 de lloguer han estat 1.373, d'hipoteques 946 i d'altres 409 altres és, per exemple, un, una ocupació. Com podeu observar en aquesta taula, eh, els expedients de lloguer el 2018 s'han estabilitzat, són pràcticament els mateixos que el 2017, i ara mateix són els més importants, i els hipotecaris s'han treballat bastant. No? El 2017 tenien 276 i el 2018 han estat 162. És una davallada important. Dels que teníem en data de llançament, que és la següent taula que tenim aquí, pel que fa al desnonament en data de llançament, l'efectivitat de l'oficina ha estat del 70%. Dels 813 expedients de lloguer, s'han aturat 553, que és un 68%. I pel que fa als hipotecaris, del 210 s'han aturat 168, que és un 80%. Veieu, no? Dels tres tipus que hem tractat, dels expedients hipotecaris hem tingut una tassa d'èxit del 80%, amb els joguers del 68% i en ocupacions il·legals del 63%. Crec que és una tassa molt alta, ja dic, per una feina de mediació, que no tenim eh, possibilitats d'obligar a ningú a acceptar aquesta solució que proposa l'Ajuntament. Com més evident hi ha gent a la que no hem pogut aturar el desnonament, hi ha un 20% en hipotecaris i un 32% en lloguers, però bueno, no sempre s'aconsegueix l'èxit, però si veníem d'una legislatura anterior on no se podia fer res a tenir un èxit del 80% o del 68% crec que és una, una passa endavant molt important i que són milers de persones que sí hem pogut ajudar. Si se sumen tots els desnonaments aturats a través de les diferents eines en aquest temps podem dir que hem aturat 1.455 desnonaments, dels quals 800 han estat llançaments aturats, 208 hem fet servir el Codi de Bones Pràctiques que van assignar la banca, 228 són una mediació directa amb el banc, una condonació de deute 80, i lloguers socials 123, no? que queden a casa seva amb un lloguer social, 123. Total, 1.455 desnonaments que ha, que ha pogut aturar l'oficina. I jo crec que el que deien, no? que són moltes famílies les que han pogut ajudar. La majoria de persones que s'han dirigit a l'oficina són parelles amb fills, un 36%, famílies monoparentals amb fills, un 22%, i persones totes soles, un 16%. I els barris que més este, de és? Ah. els barris que més casos han tingut han estat Songonleu, Peregarau, Foners i la Soledad Nord. Songonleu, Peregarau, Foners i la Soledad Nord, els quatre barris on han tingut més casos dirigits a l'oficina. Únicament ja com a informació demanar també que quan els eh, ciutadans se dirigeixen a l'oficina per favor ho facin abans de tenir ja la data de llançament, que venguin pres, perquè també els podem assessorar des del principi, podem fer una feina de mediació amb moltes més garanties d'èxit i no únicament ja de mediació quasi amb el jutjat, sinó que podem fer-ho amb el banc, amb el propietari del pis i per tant quant abans millor. Això sí que ho demanen perquè està clar que, quan, que la taxa d'èxit augmentarà molt. Com a conclusió, hem, permet, hem pogut ajudar més de 1.400 famílies i hem ofert informació i assessorament a altres 1.800. Hem posat el focus en protegir és a l'habitatge i estar al costat de les persones eh, que menys tenien per defensar que seva. No? Jo crec que això ha estat un èxit i les xifres parlen totes soles, sent conscients que queda molta feina per fer, que encara hi ha desnonaments, però bé, en les competències que teníem, que eren poquetes, crec que s'ha fet una feinada per part de l'oficina.